L'Aula de Cultura ha posat aquest dimecres sobre la taula les conseqüències de la Guerra Civil. Els historiadors Joan Garriga i Ricard Ginjaume han explicat diferents moments que es van viure durant i després de la sublevació feixista. Les seqüeles que van tenir des del punt de vista econòmic, els aspectes que cal parlar insistentment de la davallada cultural, també la política i, en concret, amb dades per explicar al nostre Vallès que d'alguna manera és el reflex que té Catalunya. És parlar, diguem-ne de manera clara, del que va representar i encara avui dia que representa tota aquesta gran desgràcia que va ser la guerra, però torno a dir, el que va ser la postguerra, la dictadura i encara doncs, que és en molts casos persistent. Més de 100 persones van escoltar com la repressió franquista es va fer de manera sistemàtica. Les delacions entre veïns van comptar amb el suport d'uns tribunals que seguien un patró que repetia cas rere cas. Ricard Ginjaume s'ha centrat en tres exemples per a mostrar com es va viure la repressió a Cardedeu. La conferència ha servit per presentar també el teaser de la sèrie de documentals de Memòria Viva de Ràdio Televisió Cardedeu i l'Associació de Jubilats. L'estrena d'aquest primer tas del projecte finançat a través de crowdfunding és el capítol focalitzat en l'experiència de la Guerra Civil a Cardedeu.